2:15 de la tarda d'un 7 d'abril de 2026 i som aquí a la nova concentració organitzada pel flamant Sindicat de l'Habitatge. La veritat que ha quedat una bona tarda per sortir al carrer. Sindicat! I força sindicat! Una nova concentració on es reclama sobretot acabar amb els desnonaments, regular el preu de l'habitatge i no me'n recordo de tota la resta ni de puta conya. Ja. Crec que farem un tall i agafaré només l'últim i ja està. Una nova concentració en la que reclama, sobretot, la regulació dels preus dels lloguers, la elaboració del registre de la propietat, que m'han dit que està a punt, el que passa és que l'està redactant una àvia i amb un PowerPoint i no l'estan acabant de sortir bé, acabar amb la trampa del fill i prohibir els desnonaments. Així que res, anem a veure una mica com està l'ambientecillo, que sembla que ha vingut bastanta gent al final. Veurem què diu també el diari d'Andorra demà, aviam quanta gent ha vingut per aquí. Així que res, som-hi, quan tu diguis. Vale. Anem a enxar el Gabri, que ara està despistat aquí. Està fent declaracions. Crec que millor no fa per res ara al mig. Esperarem 5 minuts. Vale. Coalició d'Esquerres, es comenta? Anem a arreglar problemes. Vale, gràcies, Pere. Lopi, a què fa olor aquesta manifestació? Què em diries? Aquesta manifestació ha descafeinat. Ha descafeinat? Ha descafeinat. Home, no ens aixafis la guitarra, tio. Fa olor descafeinat perquè s'han de començar a fer coses de veritat. Ah, s'han de començar a cremar cosetes. Vols dir això? Bé, de moment amb tallar frontera i tal, penso que estaria bé, no? Tu hi aniries? Home, jo estaria a primera fila. Sé de gent que ja no ve aquestes concentracions i manifestacions pel caràcter pacífic. Descafeinat que té. Mira, de fet crec que estem gravant ja. Perfecte. Cerny Escale, com ho veus això? Què tal? Doncs ho veig molt malament, la situació de l'habitatge en general, vols dir, al país? La manifestació, la concentració jo deia, però sí, l'habitatge està clar. La concentració molt necessària, molt bonic veure tantes veus, hi hagi molt relleu, i és un dia complicat, estem en plens de passo i tot i així hi ha molta presència. S'aproven les eleccions. Coalició d'Esquerres. Canvi de govern. Necessitem nova sang i necessitem que els interessos econòmics i els interessos polítics es desvehiculen. Jo crec que sí. Hi ha una endogàmia molt forta. Jo crec que sí. És on hem arribat. Jo crec que sí. Si haguessis de triar una de les coses que s'aprovés abans, prohibició dels desnonaments, regulació del preu de l'habitatge, el registre de la propietat, per exemple, què escolliries? Si creus que és el més prioritari? S'ha de parar l'especulació. Jo crec que sí. És a dir, les plusvàlues. Que algú compri 300.000 i vengui 2 anys després a 500.000, pagant solament un 5% dels beneficis. Pagant 5.000, 6.000 euros. Això és indecent. Jo crec que sí. Perquè en el fons és un cost que després carrega sobre les espatlles de qui acabarà tenint la residència definitiva en aquell lloc. És cost d'hipoteca. Això a mi em sembla deslleial cap al país i cap a la comunitat. Com a mínim, per lo que sigui, les mesures de DEA no estan sortint efecte. Creus que hi ha una voluntat des del principi, diguem-ne, de que es reverteixi això? O són mesures homeopàtiques? Hi ha molt d'estètic en les mesures que s'han aprovat. Sí. Jo penso que és més una posició com molt magnànim, no? De dir, dona una mica als propietaris, dona una mica als llogaters, però l'efecte és que estem permetent que el mercat es desboqui. Atenció, ha vingut el meu jefe. Què tal, Cristian? Com veus això? Pues falta gent. Jo crec que sí. A contraste com vens de la passeta Sant Esteve. Sindicat! I força sindicat! Veus més gent a les grades, veus més gent allà als bars fotent-se cerveses que no pas estar aquí preocupats pel que passa. Jo crec que sí. Avui, com podeu comprovar, també ens acompanya la policia. No sigui que de cop i volta ens posem a cremar coses. Spoiler, no crec. Anem a veure, aviam si per casualitat ens podem dir alguna cosa. Hola, gens. Com anem? Tot normal? Sí. Com esteu veient això? No donareu declaracions. Vaja, una llàstima. No us agradaria ser amb nosaltres? No, cap declaració.
Vaja, no donaran declaració per lo que sigui, però bueno, la veritat és que han sigut bastant amables. Jo crec que la policia no és molt de manifestar-se per lo que sigui al final, però bueno, potser en algun moment s'afegiran. En algun moment hauran d'escollir si estan amb nosaltres o contra nosaltres, això també és veritat. I una cosa, la policia és qui executa els desnonaments, així que s'haurà de veure què passarà, però bueno, de moment amables. M'ha tocat l'espatlla molt respectuosament, no ha tret la porra i això que em sembla que li he tocat una mica els ous, però bueno. 1899 és el preu que pago jo per un sostre i 2 parets, aneu-vos-en a la merda. Lo, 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 lo. Es pot. No me'l sé aquest. El poble, salva el poble. Què tal, Gabriel Fernández, l'entrevistador entrevistado? Estàs gravant de veritat? Allà tens una càmera, mira. Jo pensava que eren mentides. Què tal, en qualitat de manifestant o en qualitat de periodista? Podrien ser les dues coses, però avui estic treballant. Estàs treballant, ja t'he vist fent una declaració, agafant declaracions amb el mòbil. Pensava que això no ho feies tu, que tenies un becari que t'ho feia, potser, o alguna cosa així. Si vas tu, veus les coses en primera persona, no? Tot el trabajo de campo, eh? No me n'he perdut cap. No, és veritat que sempre t'hi veig allà, és veritat. Periodista de campo, totalment, eh? No, clar. Com ho veus, això? Home, la forquilla de micro que tens és important. És que això fa engagement. És Pioneer, aquesta forquilla. És Pioneer, sí, correcte, és d'acer inoxidable. Com ho veig? A veure, primer això és la prèvia, la del maig serà, crec que bastant forta, similar a les anteriors, és la meva previsió, ho he dit repetidament a la ràdio, i avui no era bon dia, francament. No era bon dia, és veritat. Crec que quan hi ha vacances escolars no és bon dia per fer res que tingui aspiració de ser massiu. També és veritat que aquí ens podem agafar qualsevol excusa cada cop, no? Realment, si hi ha Champions perquè hi ha Champions, si plou perquè plou i si no perquè és Setmana Santa, no? Realment. De tota manera, de les que he vist, està sent rica en intervencions i crec que està sent una reunió que retrata una miqueta doncs, el que pensa la gent. Jo crec que està sent potser de les millors que he vist. Totalment, estic d'acord. Hi ha gent que comença a parlar de cremar coses, de cremar containers i tancar frontera. Tu què em diries d'això? Quina pregunta, tio. Sí. Primer, fer una bona mani, no? Fer una bona mani com les del 2024, eren? Sí, aquelles a mi em van sorprendre molt. I els polítics van prendre bona nota, Home, sí, realment no estem acostumats. Sembla que ara que de cop i volta siguem uns caleborroques de cop i volta, però no ho hem sigut mai, realment. Jo cremar coses tampoc és que m'entusiasmi, suposo que va amb l'edat també, Sí, jo crec. Però tots els països han fet una vaga general, que jo sàpiga més o menys els que es vesteixen pels peus, i algun dia això passarà a Andorra, suposo. No sé si serà per l'habitatge, igual sí. I això no comporta cremar res. Totalment. Si no serà per l'habitatge, serà per les turborotondes, una de les dues. O perquè prohibeixin el fucking lloc d'una vegada. Mira, ja tocaria també. Gràcies, Gabri. Gabriel Fernández, amics i amigues. Sindicat! I força, sindicat! Això ha estat tot, amics i amigues. Hem pogut recórrer una mica la concentració, que no tenia molts metres quadrats. Hem quasi entrevistat a policies, totes les personalitats que hi havia. La veritat és que podem estar contents. S'ha cridat, s'ha cantat, ha faltat cremar algun container, però això no s'acaba. Això acaba de començar.